Viu als centres cívics de Reus segueix sent el lema de la xarxa de centres cívics de la ciutat, que ja té la mirada posada en la programació de primavera. Aquesta inclourà més de 180 propostes, de les quals 130 són cursos i tallers de múltiples àmbits d'interès per a la ciutadania i unes 50 activitats gratuïtes que volen contribuir a fomentar les relacions i el sentiment de pertinença a la comunitat. Dins de l'àmbit d'arts plàstiques i d'arts escèniques i musicals, potser aquest any una de les novetats és que els tallers que habitualment projectàvem al voltant de gospel i de diferents altres formes d'expressió musical van encarades a una possibilitat que aquelles persones de les que s'apuntin al taller, algunes d'aquelles que vulguin, podran fer, que és que al final de l'any s'acabarà preparant un musical en si mateix. Una de les altres novetats és la introducció d'activitats, com el Nidelfeltis o el puntillisme. A banda de les 50 propostes gratuïtes que es faran puntualment, com xerrades, activitats familiars o visites, també es programaran dues sortides amb la col·laboració dels centres cívics de Tarragona. Hi haurà algunes activitats en les quals s'organitzarà des de Reus alguna visita a Tarragona i des de Tarragona alguna visita a Reus. Per tant, potenciarem també aquest coneixement en l'àmbit metropolità, en el qual, com sabeu, des de Reus sempre hem estat unes fermes defensores d'aquesta relació amb tot el nostre entorn. Tot i que el perfil més comú dels centres cívics són persones d'entre 45 i 60 anys, el consistori vol obrir aquests espais a tots els públics i és per això que temporada rere temporada intenta incorporar noves activitats per a tots els gustos.